La filla del Grúfal, un conte de Julia Donaldson. El Grúfal va advertir la seva filla que cap Grúfal no havia d'endinsar-se mai al bosc. Però per què? Per què? Perquè si ho fas, el gran ratolí malvat et perseguirà i se t'endurà amb ell. El vaig veure una vegada fa molt, molt, molt de temps, va explicar el Grúfal. I com és? Vinga, pare, vull saber-ho. És tan gros i dolent com diuen? Gairebé no me'n recordo, va continuar el Grúfal. Després va rumiar un minut i es va gratar el cap. El gran ratolí malvat és terriblement fort i la seva cua, coberta d'escates, és llarguíssima. Els seus ulls són com boles de foc i els seus temibles bigotis són més durs que el filferro. Plang! Una nit, nevada, mentre el Grúfal dormia i roncava i roncava i roncava, la seva filla s'avorria molt, moltíssim. La filla del Grúfal es creia molt valenta i, de puntetes i sense fer soroll, va sortir de la cova. Tin, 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 tin. Nevava de valent i el vent bufava amb força. Quan la filla del Grúfal es va endinsar al bosc. Ah, mira, hi ha petjades a la neu. De qui deuen ser aquestes petjades i cap on deuen anar? I tot d'un plegat, va descobrir una cua que sortia per sota d'uns troncs. I si fos la cua del gran ratolí malvat? Es va preguntar. Dun, dun, dun. Però just en aquell moment una criatura va sortir del seu amagatall. Tenia els ulls menuts i no tenia bigotis ni un de sol. Psst! Tu no ets el gran ratolí malvat, oi que no? No, va contestar. Jo sóc la serps. El ratolí és al llac menjant pastís de grufa. La neu queia sense parar i el vent bufava amb fúria. No tinc por, no tinc por, deia la filla del Grúfal per animar-se. Ah, fixa't, unes marques a la neu. De qui deuen ser aquestes marques? I cap on deuen anar? Es va preguntar. De sobte, va veure dos ulls que brillaven a la capçada d'un arbre. I si són els ulls del gran ratolí malvat? La criatura va baixar volant. Flop! Tenia la cua curta, però, en canvi, no tenia cap bigoti enlloc. Tu no ets el gran ratolí malvat, oi que no? No, jo sóc un mussol. El ratolí ronda per allà, menjant truita de grufa. La neu queia sense parar i el vent bufava molt i molt fort. No tinc por, no tinc por, es repetia la filla del Grúfal. Ah, mira, hi ha petjades a la neu. De qui deuen ser i cap on deuen anar? Per fi uns bigotis i un cau. La filla del Grúfal va seguir les petjades. Pot ser que siguin els bigotis del gran ratolí malvat?
Es va preguntar. Tan, tan, tan. La criatura va sortir del seu amagatall. Els seus ulls no eren de foc. La seva cua no tenia escates i els seus bigotis no eren durs com el filferro. Tu no ets el ratolí malvat, oi que no? Jo sóc la guineu. El ratolí és al costat d'aquell arbre, menjant sopa de grufa. Tot això és un engany, va exclamar la filla del grufat, i es va seure en un tronc cobert de neu. No en crec pas que el gran ratolí malvat existeixi. Però què veig? Hi ha un animal loc que surt d'aquell cau. No és gros ni dolent, però és un ratolí de debò. Avui soparé molt de gust. Espera! El va interrompre el ratolí. Abans que te'n mengis, voldria que coneguessis un amic meu. M'enfilaré dalt de tot d'aquell avellaner per fer senyals al meu amic malvat i grandolàs. La filla del grúfal va deixar anar el ratolí sense adonar-se'n. Aleshores, el gran ratolí malvat existeix de debò? El ratolí es va enfilar dalt de l'avellaner. Després va fer senyals com si avisés algú i va dir: Espera, espera i veuràs. Al cap d'una estona va sortir la lluna. Era brillant i rodona. Llavors una ombra terrible va cobrir el terra. Qui és aquesta criatura tan enorme, malvada i forta? La seva cua, els seus bigotes són terriblement llars, les seves orelles són enormes i carrega a l'esquena una nau de la mina d'una roca. És el gran ratolí malvat, va cridar la filla del grúfal, i el ratolí va saltar de l'arbre molt somrient. Ah, mira, hi ha petjades a la neu. De qui deuen ser i cap on deuen anar? Va pensar el ratolí. Les petjades portaven fins la cova del grúfal, on la filla del grúfal ja no creia que fos tan valenta i on ara ja estava una mica menys avorrida. I on el grúfal roncava i roncava i roncava. I aquest conte s'ha acabat.